Nos costó porque no había recursos, no estábamos preparados ni en material, ni en personal, ni mentalmente lo estamos preparados para afrontar una pandemia de esas proporciones. Vam tenir que començar a improvisar sobre una malaltia que desconeixíem, amb la qual cosa això ens va fer portar la medicina molt al dia. No teníem evidència científica, l'havíem de crear nosaltres mateixos i això d'alguna manera ens ha ficat a prova no només als metges sinó a tot el sistema. Aquesta pandèmia va ser una necessitat massiva, diària i urgent d'ingressos de pacients molt greus, crítics, que necessitaven ventilació, intubació, ventilació mecànica invasiva, sedació profunda, i això va fer que vam haver de començar a ocupar altres indrets dins de l'hospital que podien tenir aquesta estructura per encabir pacient crític. A nivell de gestió emocional, doncs la nostra professió ha anat més enllà de lo que suposa la infermera, no? d'una UCI, sinó que hem fet doncs, un acompanyament a les persones que estaven ingressades, no? Hem fet de psicòlegs, hem fet de família, hem fet tot el que hem pogut perquè no sentissin sols, que al final era un sentiment que a nosaltres doncs, ens feia molt mal. Aquí el que vam veure fonamentalment és que el malalt se ficava crític molt ràpidament, no teníem llits d'UCI per a tothom. Això va ser el revulsiu per crear un altre tipus d'assistència, que va ser una mica intentar atendre el malalt semicrític abans d'anar a l'UCI. Això va reduir una mica la gravetat, la necessitat de llits d'UCI i va donar una bona oportunitat als malalts. A Lleida portem 7 onades, una més que la resta d'Espanya, i es fa pesat. No hem acabat de recuperar-nos d'una onada que comencem amb una altra. Emocionalment, com a professional, esgotador, estem cansats i bueno, amb ganes de que això passi. Potser una de les lliçons que hem après és que tenim la capacitat d'adaptar-nos ràpid i hem de creure en nosaltres mateixos a l'hora d'innovar, i el treball en equip ha sigut fonamental. Jo crec que de forma col·lectiva ens hem de posar una medalla i felicitar-nos perquè hem fet més del que es pot humanament possible. El perfil de malalt va canviant i hem d'estar preparats per noves variacions de lo que ens trobarem en un futur.